Bé, molt bona tarda a tothom. Perdoneu el temps que hem tardat, però hi ha hagut problemes de transport. Si us sembla, comencem tot seguit l'acte, en el qual avui contem amb aquest cicle que hem dedicat a diferents conferències sobre la presència jueva a Catalunya. Doncs avui contem amb la presència del cònsol honorari d'Israel a Catalunya, el senyor Josep David Sánchez Molina Rubín, que ens acompanya per tal de la primera seva sortida primera que fa com a cònsol honorari, tinc entès, la fa a Reus, no? La primera sortida que fa. Per ser precís, la segona. La primera va ser Girona. Ah, bé. Bueno, a Girona hi ha un call molt important també. Bé, si us sembla, per començar hi haurà una petita actuació musical, la Victòria, em sembla que ens farà una entrada musical a l'acte. Ara sí. Llavors, l'obra que tocaré es diu Concertino Israelí, d'un compositor i professor, George Perelman, que no té res a veure amb el famós Isaac Perelman, un violinista i solista. I aquest George Perelman era un bon professor i excel·lent professor que escrivia les obres per als seus alumnes, tenia la seva... era compositor perquè era professor. I va néixer l'any 1897 en Ucraïna i la seva família van emigrar als Estats Units quan tenia 4 anys. I generacions de la seva família havien estat rabins. I llavors, quan van traslladar a Chicago, tota la vida vivien als Estats Units. I tots els seus alumnes són violinistes, grans violinistes que treballen en orquestres dels Estats Units com solistes, com concertinos. I el treball de Perelman com compositor va estar motivat per la seva activitat com a professor, com ja he dit, i moltes de peces de Perelman reflecteixen el seu patrimoni jueu. I llavors una d'aquestes obres és peça Concertino Israelí, que estava escrita a l'any 1973. Thank you.
agrair moltíssim a la senyora Victòria Vissarenko, violinista, que s'ha fet aquesta magnífica actuació. Se li lliura un ram de roses. Bé, tot seguit passarem a sentir la conferència del senyor Andreu Lascós. Nosaltres baixarem a baix, aquí a la primera fila, i després tornarem a incorporar. El tema és que després de lo que hem sentit, quasi que tot el que s'hagi de dir doncs, no sonarà tan bé. Moltes gràcies perquè ha estat una delícia i tothom se queda entusiasmat. Moltes gràcies de part de tots, perquè tots hem quedat molt, molt a gust, no?, sentint aquesta música. Bé, avui parlarem de les comunitats jueves catalanes avui, que és un tema que crec que és bastant desconegut. Sí que hi ha algunes persones avui aquí que podrien parlar amb molt de coneixement de causa, però en general és bastant desconegut. Volia agrair al president del Centre de Lectura, el senyor Massó, la complicitat amb totes aquestes conferències, amb aquests cicles que estem fent, i també a l'alcalde de la ciutat, i als regidors, i a la regidora de Cultura, que va ser la que al final va escollir els temes d'aquestes tres conferències, per tant, donar-li les gràcies pel seu bon criteri, i també donar les gràcies perquè la primera sortida oficial del nou cònsol honorífic d'Israel a Catalunya, a Barcelona, la primera sortida ha sigut a Reus, com ha de ser. I seguint una llarga tradició, la qual molts ambaixadors de l'Estat d'Israel han visitat Barcelona, Reus i altres llocs. Recordo el Rafi Sud, recordo el Lombard, es veuran aquí en algunes diapositives, aquesta complicitat de molts anys dels diplomàtics israelians en Reus, esperem que continuï per molt de temps. Bé, i també doncs, que la capitalitat cultural de Reus, doncs sense un cicle de temàtica jueva amb música, doncs quedava una mica coixa, no? Doncs jo crec que hem tancat molt bé per la nostra part aquesta contribució a la capitalitat de la cultura de Reus. Pels que no vau estar, la primera conferència va tractar de la comunitat jueva de Reus a l'edat mitjana i vam explicar una mica la ubicació, la història, tot el que sabem, i va tenir un gran públic, va venir moltíssima gent. I posteriorment, el 6 de novembre, un tema prou complicat, però que va ser molt engrescador, a la vegada que va ser l'Holocaust dels jueus catalans. També moltes persones van participar d'aquesta conferència, i la tercera proposta és la d'avui parlant de les comunitats jueves catalanes avui dia, les grans desconegudes. M'agrada començar aquestes conferències sempre amb aquestes frases d'Albert Einstein, que d'alguna manera ens parla de lo que ens motiva aquí el senyor cònsul i altres persones que hi ha per aquí, que aquesta tradició d'intentar millorar la societat en hebreu tikkun olam, de fer alguna cosa perquè la societat progressi i vagi a millor. Per tant, vaig trobar que era molt adient en un cicle de conferències de temàtica jueva aquestes frases de l'Albert Einstein. Bé, parlarem de les comunitats jueves avui, de les diverses comunitats jueves, amb molt de respecte, perquè hi ha moltes sensibilitats, però no són unes comunitats que han aparegut aquí a Catalunya fa dos dies. Realment aquestes comunitats jueves són les hereves
de comunitats jueves que residien a casa nostra com a mínim des del segle I, si no abans. Aquí ja tenim el president del centre de lectura que fa així, perquè potser trobem alguna làpida o alguna cosa que ens tira més enrere, probablement, perquè sabem del comerç amb fenicis aquí a les costes de la Mediterrània. Per tant, una presència ja des del segle I, i per il·lustrar-lo la famosa pileta trilingüe de Tarragona del segle V-VI, en qualsevol cas és una pileta que demostra la presència de comunitats jueves aquí a casa nostra ja al segle V. Els pallaresos, una altra làpida del segle VI, no estem parlant d'un altre lloc de la península, estem parlant de tocar de Reus, una làpida funerària del segle VI, també inequívocament jueva, n'hi ha més, però només és per intentar refermar que la presència d'aquestes comunitats jueves doncs ve de molt antic, i estem parlant del segle VI, del segle V. Ara farem un salt perquè hem d'anar a l'actualitat, a el que és la realitat de les comunitats jueves. Recordar que eren anomenats hebreus, una definició ètnica que ens parla d'una tolerància, d'una convivència fins aproximadament al segle XIII. Tots els documents parlen d'hebreus. El canvi a jueus en la documentació, com aquesta portada d'un Liber Judaeorum del segle XIV, ens està marcant la tensió doctrinal que hi ha, la tensió de l'Església vers els jueus, del poder polític i, per exemple, de tals que apareixen en molts documents, com aquest nas i altres afegits, que apareixen en molta documentació ja a partir del segle XIV i XV. Continuem, també ho tenim ben a prop, a Cala Garsa, una mesusà, que és la marca, a les cases jueves. Després de fer una excavació se va descobrir aquesta mesusà que es posava a l'entrada de les portes amb uns versets, es feia un petó per donar gràcies a Déu a l'entrada, a la sortida. També a les cases cristianes moltes vegades hem vist coses d'aquest tipus, hereves d'aquest costum, d'aquesta tradició dels jueus de donar gràcies a Déu per tot i a l'entrada a la casa, a la sortida de la casa. Per tant, aquesta mesusà que va aparèixer aquí a Cala Garsa, i després parlem de tensió, segle XIV, ja la marca que han de portar tots els jueus que està a la catedral de Tarragona, la tensió augmenta i els jueus doncs són perseguits i a més marcats, i han d'estar marcats en tot moment, han d'anar a comprar a la tarda, no poden tocar la fruita al dematí ni el menjar al dematí perquè el contaminen, etcètera, etcètera. Altre tipus de limitacions, però es bo recordar, ja hi havia comunitats jueves aquí. Acabem d'ensenyar-li al senyor cònsul la placa del carreró dels jueus amb el record de les persones que hi van viure aquí i van viure fins al segle XV perquè van haver de marxar expulsats, no per pròpia voluntat. Parlem del segle XIII fins al segle XV, de la presència estable d'una comunitat jueva aquí a Reus, amb molta vinculació a l'Aleixà i a la comunitat de l'Aleixà, Falset, i no tant en Tarragona, curiosament. Tota la documentació és el que hi ha. Per tant, és interessant. I aquí aquest record que es va fer amb la presència de l'ambaixador a Lombard, com apareix en aquesta diapositiva, l'alcalde de Reus, el senyor Jaume Massó i l'ambaixador a Lombard, quan vam posar aquesta placa recordant que aquí, en aquest terreny, aquests carrerunets, hi va haver una comunitat jueva fins al segle XV. Ja vam explicar, parlant de la comunitat jueva de Reus, els oficis predominants d'aquestes famílies que vivien aquí a Reus. Bé, arriba l'expulsió i els jueus que, per davant de tot, posen la seva identitat, els seus sentiments religiosos, abandonen la península i el retorn de famílies jueves clandestinament es produeix a l'Estat al segle XIX ja,
famílies jueves, d'amagat, a Sevilla, Madrid i més tard a Barcelona. Per al segle XIX ja comença a haver no una vida jueva, ja clandestinitat, hi ha famílies jueves que decideixin venir a viure aquí, però parlem de molt poques famílies perquè la situació no permetia ni estava permès el culte jueu, hi havia moltíssimes limitacions. I retorn i reconeixement de que hi ha jueus, de que han començat a venir algunes famílies jueves, sobre la base de lo que va ser abans. I per això m'agrada recordar que a Barcelona, a la plaça de Sant Jaume, tota aquesta zona d'aquí és el Call de Barcelona, el Call Major i aquí el Call Menor. Quan hem passat moltes vegades per carrer Ferran, doncs que sapiguem que aquí hi va haver una sinagoga fins que van haver de marxar els jueus de Barcelona el 1391, 100 anys abans de l'expulsió, i després aquí la sinagoga del Call Menor, la sinagoga Major, la sinagoga d'en Massot, hi havia moltes sinagogues. I la sinagoga de les dones, una curiositat, no és que a la sinagoga de les dones només hi anessin dones, és que hi havia un lloc reservat per les dones en aquella sinagoga. Per tant, documentades amb la ubicació, quatre sinagogues, tot aquest recorregut, per tant, tota aquesta part tan central i tan estimada de Barcelona, que sapigueu que era alcalde dels jueus de Barcelona fins a les matances de 1391 i llavors van haver de marxar. Reivindicar, perquè parlem de les comunitats jueves catalanes avui, la figura del doctor Jaime Bandor, que molts heu conegut i heu tingut la satisfacció de conèixer, una persona que va salvar-se a Budapest gràcies a l'acció de Sant Brith i de la seva mare, que va fer tot el que va poder per salvar els seus dos fills. Després va venir a Barcelona i ens va donar lliçons d'humilitat, de saber, de reconeixement a les seves tradicions. El doctor Jaime Bandor m'agrada reivindicar-lo perquè és una persona que va ser molt respectada dintre de la pluralitat de totes les comunitats jueves, era molt respectat per totes les comunitats jueves, no només de Barcelona, sinó de Madrid i d'altres indrets. Ell sempre parlava de la memòria, explicar, parlar, reflexionar. Jo crec que és el que hem fet amb aquest cicle o estem fent amb aquest cicle. La invisibilitat, a vegades, que podríem dir dels jueus catalans. És difícil trobar notícies dels jueus catalans. Aquí apareix una dels jueus de Barcelona que van fer una activitat conjunta a Tarragona el 2009. Però és que si mireu la premsa, fins fa pocs anys pràcticament no apareixia res vinculat amb jueus catalans, comunitats jueves catalanes, i això ha sigut una cosa a partir del 2009-2010 molt més dinàmic. El bon amic Josep Anton m'ha ajudat a posar aquest esquipàs aquí, molt diferents, perquè tal com apareix a la diapositiva, vull reivindicar la pluralitat de les comunitats jueves. És molts sentiments que conviuen dintre les comunitats jueves. A vegades, des de l'antisemitisme, se parla d'uniformitat, de rigidesa. Jo no veig la uniformitat, no veig la rigidesa per enlloc. I veig moltíssima pluralitat. Per tant, una manera de reivindicar-la, a més de la diapositiva, és aquí al davant, en el qual cada color té un significat, vol dir un tipus de relació amb el judaïsme. No és el mateix l'equipa del Barça, que també hi ha, que l'equipa negra, que l'equipa d'un nen jueu català que va fer el Bar Mitzvah. Tot això té un codi que és molt plural, molt i molt plural. Recordar que dintre del judaïsme no es pronuncia la paraula de Déu, per això moltes vegades veureu la D-U, o Hashem, el nom, per respecte. Parlem d'integració. Les comunitats jueves han anat visquent a Catalunya, sobretot la gran comunitat israelita de Barcelona, però no és
fins l'arribada de la democràcia i sobretot a partir dels anys 80 que comencem a tenir una certa visibilitat i comencen a poder obrir-se sense por, perquè hi ha hagut molts problemes durant tot el segle XX. I la penúltima diapositiva, abans de parlar ja de comunitats jueves, de les comunitats jueves d'avui de Barcelona, amb molt de respecte, com he dit abans, és reivindicar alguna cosa que és fonamental pel judaïsme, l'educació. L'educació en els valors, en la religió jueva. I aquí aporto una escena de la Gadà de Barcelona amb un professor dalt, els alumnes a baix, explicant les seves classes i després l'actualitat. El col·legi ètic va de Valdoreix, on no només hi van alumnes nois i noies jueus, sinó també cristians sense cap problema. Tornem a lo mateix, buscant l'excel·lència, buscant una bona formació hereva d'aquestes escenes de la Gadà de Barcelona. Per tant, si puc dir una cosa contundent que jo crec que no me discutirà ningú, és que totes les comunitats jueves de Barcelona estimen molt el col·legi. El col·legi és aquell punt en el que tothom està disposat a treballar molt i molt perquè la gent que hi va tingui una bona formació dintre de, respectant les arrels i respectant la pluralitat. Ja he dit que hi ha alumnes cristians que van al col·legi de Valdoreix sense cap problema. Per tant, és un punt que crec que és molt important. Bé, algú dirà, quantes comunitats jueves hi ha a Barcelona? Bé, doncs comencem per la primera. La comunitat israelita de Barcelona, la CIP, que neix oficialment, no com hi posa aquí baix, neix l'any 1918. Comentàvem l'altre dia amb el sopar de l'Arsi que l'any que ve celebrarem els 100 anys de la comunitat israelita de Barcelona. Com podeu veure, el tarannà de la comunitat és un tarannà ortodoxe, però no tan ortodoxe com altres comunitats. Oficialment, la comunitat israelita de Barcelona és ortodoxa, vol dir que la seva manera d'entendre la religió està molt fixada i és molt important i no s'innova tant com potser amb alguna altra confessió. És la comunitat, la gran comunitat. I algú es preguntarà, i quants jueus hi ha a la comunitat israelita de Barcelona? Això volia saber Francisco Franco i volia noms i cognoms i no, només va aconseguir que el president de la comunitat israelita li digués que hi havia 3.000. I ara sempre que pregunta algú li diu, quants jueus hi ha a la comunitat israelita de Barcelona? 3.000. Podem veure els noms? No. Quan hi ha 3.000 a la comunitat israelita? Sempre hi ha 3.000 a la comunitat israelita de Barcelona. És la gran comunitat. Des de l'Arsi sempre hem tingut una gran relació amb la comunitat israelita de Barcelona. President de la comunitat israelita de Barcelona, com el senyor Simone Mergui, una persona molt apreciada, ha estat president de la comunitat israelita, president de l'Arsi, sempre hi ha hagut una vinculació molt intensa de moltes persones de l'Arsi amb la comunitat israelita i en totes les comunitats, perquè dintre de l'associació hi ha persones en totes les comunitats jueves. És la referència. No es pot entendre el judaïsme a Barcelona sense parlar de la comunitat israelita de Barcelona i la seva llarga trajectòria. Una comunitat molt cosmopolita, amb una gran mobilitat, persones que han vingut de tot el món, que s'han quedat, que han marxat, que han tornat, un moviment. Moltes vegades alguna conversa amb amics de la comunitat israelita a Barcelona i no, ara vinc als Estats Units, però l'any que ve tornarà a Barcelona. És una cosa espectacular, el moviment de molts membres de la comunitat israelita de Barcelona i la pluralitat. Res més lluny de la realitat que pretendre que el judaïsme de la comunitat israelita de Barcelona és rígid, monolític, no hi ha dissidència, no, hi ha molt de debat. Aquesta seria la fotografia de la sinagoga de la comunitat israelita de Barcelona que ens dona una idea del tarannà de les persones que van fundar la comunitat israelita. Hi ha una sinagoga sefardí de totes les persones d'origen peninsular i mediterrani
seria aquesta, i una altra sinagoga de la comunitat Askenasí, de totes les persones que han vingut d'Alemanya, de Polònia, de Rússia, de molts països, i que se sentien més còmodes amb la seva manera de veure la fe. Però dintre de la comunitat israelita a Barcelona hi ha lloc per tots, pels sefardís i pels askenazim. I algú dirà, i com pot ser això? Doncs ara ho entendreu. Aquestes són, resumidament, les onades de persones que han configurat la comunitat israelita de Barcelona. Hi ha hagut anys que totes les persones que es radicaven i que ingressaven a la comunitat israelita a Barcelona eren sefardís, anys que pràcticament tots eren askenazim, però anys que venien d'un lloc del món, anys que venien d'un altre. I tot això, que aquestes persones se sentin a gust, és complicat, però s'ha aconseguit, perquè les sensibilitats són molt diferents. Parlo aquí del començament, 1914, el 32, la majoria dels jueus que configuren la comunitat israelita de Barcelona venen de Turquia, descendents dels expulsats 500 anys abans, per tant, amb un tarannà molt particular, tornen a casa seva. Compte, que és molt interessant el detall. I molts parlen molt bé el francès perquè han sigut alumnes de les escoles de l'Aliança Israelita Universal i al final decideixen venir a Barcelona, a viure a Barcelona. Per tant, una onada de sefardites durant 20 anys majoritària, que és la que configura la comunitat israelita a Barcelona dels seus inicis, tot i que el primer president era suís, el senyor Metzger. A partir dels anys 30, i estic resumint, venen molts jueus askenazites per les persecucions que tots desgraciadament coneixem de Polònia i Alemanya, però també d'Ucraïna i d'altres països. Hi ha cada vegada més antisemitisme i moltes persones marxen d'on havien viscut durant segles i alguns d'ells es radiquen a Barcelona i encara continuen els seus hereus. La tradició completament diferent. Físicament, fins i tot, si em permeteu, completament diferent. A partir del 1940 tenim molts askenazites alemanys, evidentment el Tercer Reich, Adolf Hitler, tot justifica aquest allau de persones d'origen alemany que venen aquí a Barcelona, es radiquen i també li donen un altre tarannà. Bé, tenim configurada una comunitat que l'any 55 Francisco Franco volia saber quants jueus havia. Hi havia 3.000, deien, però molt diversos, molt plural. I, per si no fos prou plural, a partir de l'any 56, amb la situació del Marroc i l'independència del Marroc, comencen a venir molts jueus d'origen marroquins, com es diu, nosaltres som marroquins. Doncs comencen a venir l'any 55 i durant molts anys, no és només el 56, és a partir 57, 58, 50, i arriben a tenir la presidència de la comunitat israelita a Barcelona moltes persones que van néixer al Marroc, una comunitat molt democràtica, és curiós. I després de l'any 75, les persecucions a l'Argentina, els règims dels generals, recordem, i no ho celebrem, el senyor Videla i altres personatges, doncs molts jueus argentins han de marxar, perquè molts d'aquests tenen aquelles tres característiques que fan d'una persona indesitjable: jueus, rojos i maçons. Molts d'aquestes persones eren maçons, molts d'ells eren d'esquerres, molt d'esquerres, i a més eren jueus, amb la qual cosa hi va haver, hi ha històries de persones que el veí els diu marxa avui perquè demà igual no marxaràs, coses d'aquest tipus. Per tant, un moviment de jueus argentins molt important i que prefereixen venir a Barcelona, altres van a Israel, però molts que venen a Barcelona i que es queden a Barcelona. I a partir de 1990 ja venen jueus des de l'antiga Iugoslàvia, des de l'ex-Unió Soviètica, de molts altres indrets de lloc que fins llavors no havien vingut jueus, molts jueus israelians venen a viure a Barcelona. I recordar que si no hi hagués hagut una comunitat israelita de Barcelona durant l'Holocaust,
hauria sigut el nombre de persones assassinades molt més gran, perquè on es va moure molt la comunitat israelita a Barcelona durant els anys de l'Holocaust va ser ajudar la gent que passava pel Pirineu a acollir la Vall d'Oreix i altres llocs, i molts d'ells volien marxar als Estats Units. On fos. Sense aquesta tasca d'aquí, d'amagat, clandestina, de molts jueus que evidentment ajudaven amb aquestes persones que venien, estaven vius aquí, doncs segurament no haurien pogut continuar cap a altre lloc. I recordem que el règim no veia amb bons ulls la presència de jueus, havien d'entrar i havien de sortir. Això és el que pretenien. Per tant, en aquest llibre de Perseguits i Salvats apareixen persones com Lluís Bassat, François Belinsky, Culla, Villatoro, Pilar Rahola, Forcano, reivindicant aquest fet de les persones que van passar per Lleida però per altres passos dels Pirineus i que afortunadament van trobar les complicitats de moltes persones i també de la comunitat israelita de Barcelona. He parlat breument de la comunitat israelita de Barcelona, la gran comunitat, i ara parlaré de la comunitat Atid. Atid en hebreu vol dir futur. La comunitat jueva Atid. La comunitat jueva Atid neix d'allò que he comentat abans, d'aquesta persecució als jueus argentins, a l'Argentina. Molts d'ells se tornen a implicar la vida comunitària jueva quan tornen aquí a Barcelona. Molts eren molt poc practicants, molts eren molt d'esquerres, i quan dic molt d'esquerres, molt laics. I quan arriben aquí, l'any 92, molts jueus argentins busquen l'ajut de les persones de la comunitat israelita de Barcelona, però no se senten còmodes. Hi ha un problema de dinàmiques, una gran comunitat i l'arribada nombrosa de jueus d'origen argentí, nascut a l'Argentina, amb un tarannà molt diferent, i alguns d'ells decideixen al cap d'un temps doncs crear una comunitat. Però mirem ja el perfil d'aquestes persones. Què diuen a la seva pàgina web els amics d'Atid? On, com he dit, també hi ha persones de l'Arsi que estan dintre d'aquesta comunitat, que volen promoure la vida jueva, els valors culturals, ja comencen a parlar molt de la cultura, fent molt d'èmfasi, educació, socials, perquè venen d'aquest compromís social a l'Argentina molt fort, i religiosos, per aquest ordre. Per tant, és un tarannà diferent. I aquesta comunitat Atid, que es crea l'any 92, quan veiem una imatge de la seva sinagoga, ja veiem una altra imatge, diferent d'aquella sinagoga sòlida que veiem de la comunitat israelita de Barcelona. Aquest és un altre tipus de sinagoga que es parla d'entarannar d'aquesta comunitat que majoritàriament està formada per persones que han vingut de l'Argentina. Aquesta comunitat Atid, ells mateixos ja es presenten com una comunitat jueva no ortodoxa. I insisteixen a la seva pàgina web, ho diuen ells, que els interessa promoure l'educació jueva, i un detall que crec que és molt important i que se'ls ha d'agrair a Atid, que són una de les primeres comunitats que diu posem la vida jueva a Barcelona i a Catalunya, sortim de la sinagoga i comencem a explicar què són les comunitats jueves, què són els jueus catalans. Jo crec que se'ls ha de reconèixer aquest esforç i altres esforços a la comunitat jueva Atid, que de seguida van voler explicar què era el judaïsme i la seva visió del judaïsme a la societat catalana. Eren 80 persones només l'any 97, 300 persones el 2009, amb dades de la comunitat, 120 famílies, i veure el detall dels rabins, aquells rabins que han de liderar la comunitat, Rubén Sternstein, que vam conèixer, Ariel Ederi, també d'origen argentí. Una altra manera de veure la fe jueva. Bé, anàvem per dues comunitats jueves, la comunitat israelita de Barcelona, Atid i Bet Shalom, la casa de la pau. Una altra manera d'entendre el judaïsme, complementari, i que neix l'any 2006.
I també per què? Perquè hi ha persones que veuen el judaïsme d'una altra manera i per tant, com hi posen ells a la pàgina web, Comunitat Jueva Progressista de Barcelona. I en què incideixen? Incideixen en que els jueus que poden participar en aquesta comunitat o les persones ho poden ser per naixement o per elecció. Per tant, ja introduïm aquí el tema de la conversió al judaïsme. D'alguna manera, a Betzalón, moltes persones que eren cristianes s'han sentit a gust, s'han sentit bé i alguns d'ells han decidit convertir-se al judaïsme. Per tant, s'ha de reconèixer aquesta tasca de Betzalón d'obrir-se a la societat com a TIT i com la comunitat israelita a Barcelona, però intentar que totes aquestes persones, fos qui fos, pogués entrar a la vida comunitària. Han sigut tan oberts, tan amables, tan bona gent, si em permeteu, que fins i tot hauríem pogut tenir algun problema. I aquí persones d'amics d'esforços i cossos de seguretat de la Generalitat de Catalunya i de l'Estat que poden donar fe d'això. Vol dir, entrava tothom a la comunitat de Betzalón. Desgraciadament no hi pot entrar tothom, perquè a vegades no tothom entra amb carinyo, afecte i amb ganes d'escoltar. Però ells han apostat per aquesta obertura i també de tot tipus, casats, parelles mixtes, heterosexuals, molt més oberta, coses que nosaltres comunitats ja hauríem de parlar una mica, a veure, parlar i parlar i parlar, i a lo millor tenim punts de vista diferents. És una comunitat ja diferent, que té les prioritats amb uns altres elements de l'identitat jueva. Mirem aquesta diapositiva, ja veiem els homes i les dones junts que estan aquí estudiant la Torà en peu d'igualtat. Això, segons quina manera de veure el judaïsme, doncs, bueno, s'està més o menys d'acord. Però he escollit aquesta diapositiva perquè crec que és reveladora d'aquest fet, d'aquest intent de que homes i dones a Betzalón se sentin exactament igual, igual que passa a TIT sense cap limitació i per tant no ens pot estranyar veure-les amb el talit a moltes dones, cosa que seria impensable amb altres enfocs de la religió jueva. I també mirem aquesta diapositiva d'aquí baix, un altre rabí, el tarannà, molt diferent de la comunitat israelita de Barcelona, diferent. I què diuen ells dels mateixos? Pues que volen transmetre la tradició jueva i mostrar-se part activa de la societat catalana, o sigui, obrir, que es conegui el judaïsme, no només la seva manera de veure, sinó el de la comunitat israelita, i tot, fer-lo visible. I per tant aquest ha sigut un intent que trobo que han insistit molt i que han fet que moltes persones hagin pogut conèixer la religió jueva o la cultura hebrea gràcies a persones com Betzalón. Han insistit moltíssim en alguna cosa que no existia pràcticament. Hi havia l'entesa judeocristiana de Barcelona, que fa temps que no funciona, molt oberts al diàleg interreligiós, molt oberts a la societat civil, molt oberts a que col·legis religiosos, qualsevol col·legi, vingui a veure la comunitat i explicar-los què és el que fan. Allà conviden, com he dit abans, a tothom al Kabbalat Shabbat. I sobretot també han posat molt d'èmfasi, no vol dir que les altres comunitats no, però jo crec que s'ha de distingir una mica en aquesta lluita contra l'antisemitisme i en defensa dels drets civils. Són molt beligerants. Si algú entra a la pàgina web de Betzalón veurà que qualsevol detall d'antisemitisme ells estan al darrere, com la resta de les comunitats, però ells són especialment actius i, com diuen ells sempre, nosaltres pertanyem a la World Union Progressive Judaism, judaïsme progressista, diferent del de la comunitat israelita i complementari. Parlàvem de tres comunitats jueves diferents. Anem per la quarta comunitat jueva. També tenim molts bons amics a Chabad Lubavitch dintre de l'Arsi. Chabad Lubavitch, he escollit aquesta diapositiva perquè ens mostra la manera de vestir-se, la manera de reverenciar el rabí Lieberson. És un pas més enllà de l'ortodoxia,
molt respectable com tots. He tingut la satisfacció de pronunciar conferències a Jabal Lubavitch, m'he trobat molt bé, com a totes les comunitats. Podríem dir moltes coses, i que em perdonin les persones de les comunitats jueves, podria parlar només de la CIP hores i hores, però clar, s'ha de resumir. Si alguna cosa jo voldria destacar de Jabal Lubavitch és que és un moviment jueu ortodoxe molt dinàmic. I pots anar a l'Índia, a Sri Lanka, qualsevol lloc del món que potser no hi ha comunitat jueva establerta, te trobes persones de Jabal Lubavitch que si vols celebrar el Kabbalat Shabbat, encantats de la vida. És una cosa fantàstica. Als Estats Units, les comunitats jueves que entren dintre dels campus universitaris, sobretot és Jabal Lubavitch. Jo he vist a moltes universitats americanes, són els alumnes molt vestits a l'usança americana, molt samarreta curta, molt pantaló curt, molt, i els Kabbalat Shabbat a Jabal Lubavitch. Fan una tasca impressionant amb tots aquells nois que a vegades estan en una universitat americana o una universitat anglesa, que no hi ha comunitat per allà, però a tocar de la universitat hi ha un rabí de Lubavitch i a més col·laboren amb les necessitats dels alumnes, és impressionant. Ells se defineixen com fidels al tronc judaic de la Torà i de l'Alajà, de la llei jueva, per tant ortodoxes, i formen part del moviment jasídic, ja fundat el 1698, fa 230 anys. Torno a dir, una comunitat en expansió molt dinàmica i que crec que s'ha de valorar aquestes activitats i altres més, però no tenim més temps. Aquí m'agrada molt posar aquesta diapositiva, perquè estem parlant de quatre comunitats diferents, però els rabins de les dues comunitats de Chabad, el David Riverson i l'estimat Rabí Bargen de la comunitat israelita a Barcelona, no són enemics irreconciliables, això que pensaria, no. Tenen una manera de veure les tradicions, la cultura i la religió diferent i complementària. Per tant, aquesta visibilitat de les comunitats joves catalanes que té 10 anys comptats, sortir i penjar la Hanukia per Hanukkah 2011, i posa aquí el darrer, és de fa molt pocs anys, que s'ha sortit, s'ha obert i han sortit i no hi ha cap problema. Vull dir, són diferents. I què vol dir Chabad? Doncs sorgeix de tres paraules hebrees que parlen d'inspiració, enteniment i consciència i busquen aquesta connexió amb Déu molt personal, molt de Déu i jo amb el rabí, i que la vida quotidiana, en tots els moments de la vida quotidiana, has de fer i sentir tal com apareix a la Torà i a les mitzvot, que serien les normes de la vida jueva. Per tant, molt present en tots els moments de la vida. Això, si parléssim de Tit o de Betsalem, ho veuríem d'una altra manera. Aquí, des que una persona s'aixeca fins que va a dormir, té molt present totes les mitzvot i tot el que un, entre cometes, bon jueu hauria de fer. No sabia què volia dir Lubavitch, i buscant he trobat, per aquí hi ha persones que ho saben millor que jo, perquè parlen rus millor que jo, he trobat que Lubavitch vol dir en rus, una paraula russa que vol dir ciutat de l'amor. Això és el que m'han dit i el que he dit. D'aquesta manera, això ens porta als orígens d'aquesta comunitat de Chabad, que sobretot vol crear un efecte entre les persones, unes dinàmiques d'estimació i, a més, de mantenir les tradicions, sigui com sigui. Abans he posat el mapa del call de Barcelona. Doncs bé, el call de Barcelona, call, qui ha tornat? Els amics de Jabal Lubavitch, amb una botiga a la que podeu tenir molts llibres i molts elements que segurament no trobareu enlloc. I on se dona suport a qualsevol persona que arriba a Barcelona en qualsevol moment, igual que les altres comunitats. Però Jabal Lubavitch és especialment actiu en aquest sentit. Per tant, si aneu, mireu el Palau de la Generalitat a la plaça de Sant Jaume,
mireu el carrer de l'esquerra, tireu cap allà, trobareu els amics de Chabad Lubavitch i podeu parlar amb ells, podeu aconseguir llibres que seria molt difícil aconseguir en uns altres àmbits. Per tant, que sortir fora i mostrar les seves creences. Hem parlat de quatre comunitats. I ara ve l'element provocatiu. La gran comunitat jueva. Algú dirà, quina és aquesta? La gran comunitat jueva, per mi, és totes aquestes persones jueus i no jueus que se senten molt vinculats amb les comunitats jueves. Hi ha moltes persones que venen d'Israel i no se vinculen a cap de les comunitats jueves, però se senten jueus. Hi ha moltes persones que venen d'Estats Units, que venen de França, que venen d'aquí. Pel motiu que sigui, no es fan socis, no participen de la vida comunitària de cap de les comunitats. Això sí, quan hi ha altres culturals, i aquí entren associacions com l'ARSI i venen. Hi ha moltes persones que participen a l'ARSI que no tenen cap de les quatre comunitats, que són jueus, que se senten còmodes a l'ARSI. És tan evident això que uns amics, entre cometes, de la revista Turemo, ja l'any 2009 deien de l'ARSI que eren uns personatges defensors catalans ultrafe d'Israel en escobijan i tal. Continuava amb uns qualificatius no gaire simpàtics des de l'any 2009. Per tant, jo crec que hi ha una gran comunitat jueva a banda i hi ha moltes persones que col·laboren a la comunitat israelita i a Bet Shalom i que no són jueus, però que se senten molt dintre la comunitat i la comunitat els acull. La comunitat realment et pot sentir molt a gust. Anem acabant i reivindico entre aquestes persones i aquest moviment de persones d'aquesta gran comunitat la senyoreta Josefina Ferreter, que va escriure aquest fantàstic llibre que he reivindicat moltes vegades, El ritual de pregàries jueves, el Seder d'Amran Gaó. Vesperon, l'única persona que es va atrevir a traduir aquest text va ser una senyora de Reus, catòlica, i va tenir un gran èxit. Al centre de lectura hi és aquest llibre, per tant algú el pot consultar. És el que hem dit, de la gran comunitat, persones cristianes, que els interessa el judaïsme, que són capaços d'agafar el ritual de pregàries jueves molt complicat, traduir-lo al català i que després a la comunitat israelita de Barcelona tothom te digui fantàstic. És molt, molt complex, és difícil aconseguir coses més complicades, perquè vas a l'ànima del judaïsme i això ho fa una persona de Reus que vull reivindicar, la senyoreta Josefina Ferreter, i perquè veieu la complexitat de lo que va fer aquesta senyora, ja al segle IX, parlem de comunitat, i això és molt desconegut, els jueus de Barcelona no sabien si la seva vida quotidiana complien amb tots els preceptes del judaïsme, amb tots els mitzvot, no ho tenien clar. I van demanar al rabí Amram, que vivia a l'Iraq, que els hi fes un llibre explicant què ha de fer un jueu des del matí fins a la tarda, el menjar, les pregàries, com s'han de fer, quins moviments, tot. Segle IX. Ho van portar cap aquí, aquest manuscrit, i aquest ha esdevingut normatiu per la immensa majoria de comunitats del món que estan fonamentats en aquest tractat del segle IX, que hi ha moltes persones que desconeixen. Aquesta preocupació de la comunitat de Barcelona de si s'estaven desviant de l'ortodoxia. Va ser una tesi de llicenciatura espectacular, atrevir-se amb una traducció d'aquest tipus. Té molt de valor i això només ho podia fer una dona de Reus. I encara estan esperant que algú ho tradueixi al castellà. Compte amb les traduccions. Compte amb les traduccions perquè algú dirà no, un cop que està traduït al català, no. L'esperit que hi ha al darrere de cada pregària, que després una persona que se senti jueva te digui no, això està en català i està bé. Només crec que com a curiositat, ella va ser la primera persona que va traduir la Shema, l'escolta Israel, al català.
llegiré només la primera part perquè vegeu la traducció i després és que coneixeu l'hebreu, veureu que no s'aparta gens ni mica del text en hebreu, de l'esperit. Escolta Israel, el Senyor és el nostre Déu, el Senyor és únic. Estimaràs el Senyor, el teu Déu, amb tot el teu cor, amb tota la teva ànima i amb totes les teves forces. I aquestes paraules que jo avui et mano seran damunt del teu cor i les repetiràs als teus fills, en parlaràs quan romanguis a casa teva i fent camí, i en gitar-te i en llevar-te. Les lligaràs com un senyal damunt la teva mà i seran com frontals entre els teus ulls i les escriuràs damunt el llindar de casa teva i a les teves portes. Atrevir-se no només amb la Semà, sinó amb altres pregàries, doncs té molt de valor. Per tant, que sapigueu que això es va fer des d'arròs una persona que se sentia molt cristiana i molt vinculada a les comunitats joves, a la comunitat israelita de Barcelona. I qui també està vinculat a aquesta gran comunitat israelita de Barcelona? Doncs, per exemple, el senyor Marcos Caballero, que algunes vegades heu vist aquí, que amb més de 81 anys, amb més de 80 anys, ve a Barcelona des d'Israel i fa el seu doctorat i fa el seu arbre genealògic i apareixen documents de 1427, ell té l'arbre genealògic fins avui dia, en el que apareixen un matrimoni pactat aquí a Falset, a un lloc tan llunyà. Per tant, un dels catalans més il·lustres, el senyor Mordejai Benavir, els seus avantpassats vivien al segle XV i el segle XIV aquí a casa nostra i tenim els documents i aquesta persona viu a Israel, però se sent molt vinculada a la comunitat israelita de Barcelona, aquesta gran comunitat de la que jo us parlava. Aquest és el doctor Mordejai Benavir, Marcos Caballero, quan va tornar per primera vegada a Falset i se li va fer un acte perquè ell havia demostrat aquest origen català dels seus avantpassats i no hi ha ni una generació que s'hagi perdut. No, no, està tot documentat fins avui i fins i tot va fer un anàlisi d'ADN amb tots els cavallers que coneixia. Això era molt perillós, perquè clar, l'anàlisi d'ADN és molt complicat. I sí, els cavallers d'avui dia que venen d'Esmirna, que viuen a l'Argentina, que viuen a Israel, que viuen a França, que viuen als Estats Units, tots venen d'un avantpassat comú. Segurament és l'homo cavaller de Falset. I per acabar, doncs aquest va ser el doctorat del senyor Mordejai Benavir, d'una família, com tantes altres que viuen avui a Israel i a altres llocs, que se senten molt properes de les comunitats joves catalanes visquent a París, visquent a Tel Aviv, visquent a Jerusalem, i que han configurat el que avui és el judaïsme a casa nostra. Espero que us hagi agradat la conferència que he fet amb tot el carinyo del món i a tot el respecte, i moltes gràcies. Moltes gràcies, Andreu. Ara us parlarà, farà una intervenció el senyor cònsol honorari d'Israel a Barcelona, Josep David Sánchez Molina Rubí. Sisplau. Bona tarda. Ara. Bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí. Agrair al nostre batlle, me diu que no li digui batlle, que li digui alcalde, que és la paraula que s'utilitza aquí a Reus, al senyor Carles Pellicer, per l'organització i supervisió i actuació en aquestes jornades, i a més en la sensibilitat cultural com a representant de la vila de Reus, de la ciutat de Reus. Agrair també pues, al senyor Massó, com a representant cap del Centre de Cultura de Reus també, al professor Andreu Lascors també,
per la seva magnífica dissertació sobre les comunitats jueves. Jo li voldria fer una petita apostilla a el que ha dit, la magnífica dissertació, és que són quatre comunitats jueves catalanes de catalans de religió jueva, però fonamentalment són catalans de religió jueva tots, en quatre formes diverses de veure i entendre la religió. Dos ortodoxes, una és la comunitat israelita de Barcelona, a la qual jo pertanyo, que és ortodoxa, també Chabad Lubavitch, una altra comunitat ortodoxa, aquí veig també algunes persones com el Tomàs i la seva dona que també que pertanyen a la CIP. Chabad Lubavitch, torno a repetir, que també és ortodoxa, i dos reformistes, Beth Shalom i Atit, però totes quatre són de catalans de religió jueva. I això és l'important per nosaltres, pel nostre país. Avui la ciutat de Reus doncs, m'honra en aquesta invitació com a cònsol honorari, que espero que sigui la primera i no sigui l'última, invitació que ha sigut després d'alguns ambaixadors, com el senyor Alombar, el senyor també Schulz, i espero que el nostre ambaixador, el senyor Daniel Kuttner, també tingui l'oportunitat de conèixer i vindre a aquesta ciutat. Agrair també a la Junta Directiva de Reus, a la Junta Directiva d'Arci, pues, la seva feina, la seva actuació. Veig aquí a la Noemí, al fons, que sempre està pendent de tots els detalls, a diversos membres de la Junta Directiva que veig entre la gent també, i agrair la seva compromís a la cultura i a la història. A la història dels jueus, que són història dels jueus catalans. Representants de la profunda amistat i vincles que hi ha hagut entre el poble jueu i el poble català. Han compartit una mateixa llengua, la llengua pues, que ha estat moltes vegades proscrita, com era l'hebreu i era el català, i que ara tornem en temps, que ha tornat a tindre la importància que mai tenia que haver perdut. Res més, molt content d'estar a Reus, una ciutat amb una llarga i important tradició cultural que avui està celebrant, més a més, aquest any un important event de reconeixement cultural. Una ciutat compromesa en tots els events culturals i prova és pues, aquest centre, aquest magnífic centre on veig que n'hi ha gent a les biblioteques, en llibres incunables, on he sentit pues, que n'hi havia classes també de música, on he vist centres excursionistes, on hi ha aquesta magnífica centre de conferències i que denoten la voluntat, el sentir, l'espírit d'un poble com és el de Reus en aquesta preocupació per la cultura, que no ve d'ara, i ve de molt antic. Felicitats a tota la ciutat de Reus, als seus representants, magnífics representants, als representants també d'Arci i a tot el poble de Reus. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara es farà unes paraules al senyor alcalde de Reus, senyor Carles Pellicer. Bé, bona tarda a tothom, honorable cònsol, president de Santa Lectura, regidors, professor Lascorz, junta d'Arci, alcalde Pérez, tots els que avui estem aquí en aquesta magnífica sala, com deia ara el cònsol. Quan ha arribat el cònsol a l'Ajuntament a la tarda, ha sigut per allà a les quarts de vuit, no, o sigui, quarts de vuit, era? Sí, més o menys, quan ha entrat a l'Ajuntament li he dit, dic, vostè i jo ens coneixem d'alguna cosa. I li he dit, potser sí. I no, de fet no ens coneixien de res. Però he deduït que hem connectat de seguida. I aquesta és un gran tresor, que és el connectar de seguida quan veus una persona i dius, a qui ens hi podem entendre? I certament és com si ens haguéssim conegut tota la vida i no ens havíem vist mai. Aquest és un gran tresor. I per això he volgut començar aquestes paraules fugint d'allò que a vegades m'escriuen aquí, perquè aquest és el sentiment. I jo li vull agrair profundament
el cònsol, l'honorable cònsol que hagi vingut avui a Reus, ha signat el llibre d'honor. I hem estat mirant doncs, els anteriors, l'alcalde Pérez ho sap, que sempre mirem els que han signat abans, no? I hem vist els ambaixadors. Raymond Barr, Schulz. I després, quan hem anat cap al call, cap al petit call que teníem nosaltres, no és com el de Girona, tant de vol tinguéssim, tenim el carreró dels jueus, li he preguntat, dic, cònsol, com va? Diu, bé. Diu, tenim 350.000 jueus que ens visiten a l'any i sempre hi ha incidències. I diu, Catalunya tenia que tenir un cònsol, no n'hi havia. I fixin-se, per això lligo que havien vingut dos ambaixadors, però cap cònsol. I ell és jueu. I hem connectat. I per tant, jo voldria significar que la cultura connecta. Els pobles poden lligar si volen. Moltíssimes gràcies, perquè avui és un plaer tenir un visitant de tant d'honor com és el cònsol honorari d'Israel a Reus. Gràcies a vostès. No he parlat de res que tenia que dir, del capital de la cultura catalana i tot aquest tema, perquè saben vostès que això ja és una evidència. També hem visitat la biblioteca abans d'entrar, i potser això s'han esperat un moment vostès més del compte, perquè m'ha semblat que ell la volia veure. I efectivament, ha quedat meravellat de veure aquesta magnífica biblioteca del Centre de Lectura, que és d'incunables, que és de cultura, que és l'herència d'un tresor de tot un poble, com també el poble jueu. Moltíssimes gràcies a vostès, la violinista que ho ha fet magnífic, la nostra benvolguda amiga, i agrair al Centre de Lectura una vegada més que, vaja, que faci tant per Reus. Moltíssimes gràcies. Molt bé.